Amazona, atleta, funambo, pallasso i els altres. Amb cavall de saló i el gos sapient, reformats. L'exacta i callada família, carn blanca i músculs de níquel contràctil. Estil de joguina de corda, els hop i es voilà. I tot com un somni difícil, aclevats somriures d'espectre. Juguen i alhora treballen. No és trist? I segons qui els mira, rutilen, rutilen els mísers. De sota la còsmica lona amb forats, perfets en llurs actes estèrils, de docta energia. Protètics, marcits per l'alè d'una màgia pestífera. Com les sedes que mostren a Murg de soldats bandejats. En el circ, besa la primera llàgrima d'aigua dolça encara, l'infant, en Pere IV.